Passem ara al Premi APEC 2010 a una acció promocional. Aquest premi té el patrocini de Holmen Paper en la seva representació. Per tal de lliurar aquest guardó, demanem la presència i l'escenari del senyor Gilberto Mockbell, director de vendes de Holmen Paper, si és tan amable. Si no és amable, si no és el director comercial, si hi hagués, no sé, una secretària, algun ajudant de redacció. Ah, qui és vostè? Ah. Un amic de Gilberto. Molt bé, gràcies per l'ajuda. El Premi a l'Acció Promocional 2010 és per la revista Auriga. Recull el premi la senyora Montserrat Tudela, directora de la revista. Per l'esforç, constància i difusió del món clàssic des d'una petita capçalera que s'ha convertit en referència gràcies a l'organització d'activitats paral·leles i de cohesió del seu àmbit temàtic i intel·lectual, el Fòrum Auriga és el punt de trobada anual per als professionals i amants del món antic. El premi està dotat amb 2.000 euros, patrocinats per Holmen Paper. Es lliura també el diploma Escultura del Català Universal, que ja coneixeu, de Lluís Vilà. I hem vingut tota la redacció. Sí. Va. Si el vi fa parlar llatí, Auriga, ja ni t'explico. Com vulguis, Montserrat. A veure si... Bona nit. Una cosa en llatí. Bona nit, ave. L'ave és cosa de Renfe, que és patrocinat. Honorable conseller, senyor secretari general de Presidència, parlamentaris, autoritats, senyores, senyors, amics i amigues, des de fa 19 anys que des d'Auriga, nosaltres fa 19 anys, esperem arribar als 50, que des d'Auriga estem treballant per incardinar el món clàssic en la construcció nacional catalana, per fer país, com deia el nostre president, Lluís Andrau. Els 6 fòrums d'Auriga els hem celebrat arreu dels països catalans, sempre amb la voluntat de potenciar i de donar a conèixer la llarga tradició humanista cohesionada al voltant del saber clàssic, estructurat des de diverses disciplines que nosaltres representem, que per això hem volgut pujar tots, des de la història, des de l'arqueologia, la filologia, la literatura, el pensament polític, l'arxivística. Un corrent del saber que des dels temps immemorials ens han configurat com a poble. Hem celebrat 6 fòrums a Auriga ja, tots en el marc de la capital de la cultura catalana, un projecte també de país. El 2005 ho vam fer a Esparreguera, el 2006 ho vam fer a Amposta, el 2007 a Lleida, el 2008 a Perpinyà, el 2009 el vam celebrar a Figueres, el 2010 a Badalona i enguany, esperem, el celebrarem al Principat d'Andorra. A Auriga som molt petits, som de les publicacions petites de l'APEC, però mai ens hem sentit sols. Sempre, sempre, sempre hem tingut la complicitat de la gent del sector, de les institucions, però sobretot de les persones que hi són al front. En aquest sentit, seria injust no agrair el reconeixement, el suport i la col·laboració que sempre hem tingut del Col·legi de Directors, aviam si ho dic bé, Col·legi de Doctors i Llicenciats en Filosofia, Lletres i en Ciències de Catalunya, i també de l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, que des de la primera edició del Fòrum Auriga ens han fet costat. En nom dels aurigues aquí presents, el Consell de Redacció i també del Consell Assessor, els agraeixo el premi també personalment. Per tant, permeti'm que els presenti. Joan Pedrola, professor de grec, Xavier Llàñez, professor també de grec, Maria Jesús Espunya, professora de llatí, Pere Izquierdo, arqueòleg, que fou director del Museu d'Arqueologia i que des d'aleshores es va incorporar al Consell de Redacció, la doctora Isabel Rodà, directora de l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, Miquel Fernández, que és químic, enginyer químic, també professor, i que hi fa un químic a la revista Auriga. Doncs ell és la persona que porta tot el suport informàtic de la revista, però que a més també està fent, ens està ajudant a fer l'inventari papirològic de Catalunya, trobant-hi fongs en els papirs. Nosaltres som una gran potència en papirs i ell hi va localitzant els fongs.
I també... importantíssim. I Xavier Tudela, que és el nostre editor i també el president de l'Organització Capital de la Cultura Catalana, i que per això hem pogut unir les dues iniciatives. També m'han demanat que agraeixi aquest premi a alguns aurigues que avui no han pogut estar presents per diversos motius. En primer lloc, els diré per ordre alfabètic, aviam que no em falli, el doctor Norbert Bilbeny, filòsof, el doctor Joan Busqueta, exdirector de l'Institut d'Estudis Ilerdencs i actualment professor de la Universitat de Lleida, els professors Sebastià Giral, Carles Miralles, Mercè Otero, Joan Sant Martí i la doctora Eulàlia Vintró, més coneguda per la seva activitat política, però per nosaltres col·laboradora d'Auriga com una gran helenista que també és. En nom de tots ells, també moltes gràcies per aquest premi. Vull dedicar, però, el premi a tres col·laboradors que ja no hi són i sense els quals no hauríem arribat a fer els fòrums Auriga. En primer lloc, en Núria Tudela, filòleg i membre fundacional de l'Auriga. En segon lloc, el doctor Manuel Balàs, que fins que la malaltia li va permetre va estar al nostre costat des del número zero. En tercer lloc, la poeta que escrivia novel·les, Maria Àngels Anglada, que fins l'últim mes abans de deixar-nos també ens va fer costat i va col·laborar amb nosaltres. Moltes gràcies per aquest guardó, membres del jurat, moltes gràcies, president de l'APEC, i com deia el poeta, hem de pregar perquè el camí sigui llarg, ple d'aventures i ple de coneixences. Avui hem ancorat una estoneta al nostre vaixell, però a partir de demà seguim la nostra ruta. Moltes gràcies. Gràcies. Enhorabona a tot l'equip d'Auriga. Gràcies, Montserrat.